Hola, soc Eric. Avui vinc a parlar d'un tema que és el piano. Com ja haureu vist el meu piano. He elegit aquest tema perquè se'm dona bé. Vaig començar a tocar perquè el meu germà em va ensenyar. La primera cançó que em va ensenyar va ser Blue, del grup Eiffel 65. Algú no sap quina cançó és? Pots tocar-la? I també sé tocar la cançó Megalovania del videojoc Undertale. Algú no sap quina cançó és? Pots tocar-la altra volta. Estic tocant durant estos últims 7 mesos i la pròxima cançó que aprendré serà Green Greens del videojoc Kirby i tinc una cançó que he inventat jo, que encara no té títol, i vas a tocar-la. Ya que a lo mejor se repetís un poco la cosa.
Hace poco tiempo, a lo mejor en octubre del año pasado, empecé a gustarme y he seguido. Más o menos, ¿cuándo tienes pensado empezar con la canción de Vintage de Kendrick? Pues dentro de poco, cuando tenga tiempo, empezaré a aprendérmela y a ver si tengo tiempo. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah.